Avui us recomano Poemes de l'alquimista, de Josep Palau i Fabra. Palau i Fabra va néixer a Barcelona el 1917 i va morir a Caldes d'Estrac el 2008. Va estudiar filosofia i va ser un gran poeta, dramaturg, assagista, biògraf de Pau Picasso. Va dirigir la revista clandestina Poesia i fundador de la revista Ariel. Es va fincar a prop de 30 anys a Grifeu, Llançà. I tenim tot el seu llegat a la Fundació Palau de Caldes d'Estrac, on s'inclou també dibuixos i pintures del seu amic Pau Picasso. Poemes de l'alquimista. Aviam. Actor o autor? Podem assegurar que Josep Palau i Fabra va portar les brides de la seva vida. Palau, tal com ell va dissenyar, va ser el seu propi experiment i la poesia l'eina on inscriure l'experiència de l'alquímia. Alquímia com a procés de vida, construcció d'una identitat pròpia. Palau ens demostra com amb el coneixement dels clàssics i amb una filosofia oriental i humanista, forja un ser amb majúscules. Us recomano aquest llibre, Poemes de l'alquimista. I ara us recitaré un poema que Palau i Fabra va dedicar en el figuerenc il·lustre Salvador Dalí. El teu vaixell de carn madura fendeix, exhaust, un port de greix on és pastós l'aire mateix i és comestible la natura, la terra, els arbres. Tot supura la mel espessa del teu bleix. La sang de bou, la sang que et peix i el teu cabell, llamina dura. Tu fas el coit amb la mirada i regalima el teu pinzell l'esperma d'or policromada que se't fabrica en el cervell. Tu, que ets nuvi sense anell, d'una sirena sense onada. Poemes de l'alquimista.